La manresana Berta Sala i l'austríac Dominic Landolt presentaran el seu nou disc, Songs of My Friend, aquest diumenge al Teatre Conservatori de Manresa, dins del cicle Tres Quarts de Música. Hi ha cançons que ell havia escrit lletres en anglès, jo les vaig traduir, però després també hi ha algunes cançons que ell no havia escrit lletra, que eren temes instrumentals. I em va agradar molt perquè em va dir, escolta tu, i si t'inspira que et surti una lletra, bé, i si no, no li posem, no passa res. Que, com us deia, ha sigut com molt espontani tot. I em va dir això i va ser molt fort perquè em van venir lletres soles, o sigui, m'escoltava la seva música i era com, m'inspirava moltíssim. I això va passar en tres cançons que vaig escriure la lletra en un matí o una tarda, no sé què era. I perquè realment, bueno, era molt xula la melodia, em va inspirar molt i crec que han quedat molt bé. Precisament aquest serà el primer concert del cicle i tindrà lloc a les 12 del migdia. Es tracta d'un concert de jazz i música moderna en català, amb composicions pròpies. Un projecte que consta d'11 cançons, nascut arran d'una amistat forjada als tallers musicals d'estiu del 2013 a Avinyó. El concert comptarà amb la cantant i exalumna del Conservatori de Música de Manresa, la Berta Sala, i el pianista Dominic Landolt, que estaran acompanyats per Xavi Castillo al baix i Adrià Claramunt a la bateria. It was like 6 days of working. She did everything. Like she learned the music, she wrote the lyrics, everything in 4 days, recorded it in 2 days and now it's out. And well, that's not possible if you work with, like, that's only possible if we work with really great musicians, and also all the guys who played on the CD, we're really thankful that they did it with us, but also really it's an amazing job to do it. A banda del concert de Manresa, la banda també ha presentat aquest dijous Songs of My Friend a Barcelona i dissabte ho farà també a la Farina del Clot. La pròxima cita del cicle Tres Quarts de Música serà l'1 de maig amb el concert de l'avinyonenca Alba Careta.